benvinguts a l'Ateneu Barcelonès i benvinguts també a aquest nou cicle que estrenem, que durarà 5 sessions, que es diu Els clàssics ens interpel·len, en el qual intentarem fer una nova lectura de les obres clàssiques de la literatura catalana. Com no podia ser d'una altra manera, aquest cicle el fem en col·laboració amb la Fundació Carulla, presidida pel senyor Carles Duarte. Quan vam començar a preparar el cicle, el senyor Duarte era director de la Fundació Carulla, per tant l'enhorabona per la nova responsabilitat. Amb l'Ateneu ens agrada molt col·laborar amb entitats diverses de la ciutat i del país, perquè això ens enriqueix moltíssim la nostra capacitat de convocatòria, la nostra capacitat d'exposar continguts nous. És un honor, per tant, per nosaltres encetar aquesta col·laboració amb la Fundació Carulla i voldria recordar 2 col·laboradors que no sé si són avui, el Joan Santanach i el Jordi Quer. Els tenim... mira, i junts allà tots 2, perfecte, que han estat eficaços faedors d'aquest cicle que avui iniciem i presentem. El Bernat de Déu, com ho sabeu, és soci de l'Ateneu i serà el moderador de la majoria de les sessions. Senyor Duarte, unes paraules, si us plau. Moltes gràcies, vicepresidenta. Per la Fundació Carulla, aquí tenim la seva presidenta fins fa 24 hores, la senyora Montserrat Carulla. La Fundació Carulla és una fundació que des de l'any 1973 té un compromís molt clar i molt ferm al servei de la cultura, de la difusió, de l'aprofundiment en el coneixement de la cultura, del reforçament del vincle entre el país i les seves arrels culturals, la seva història i la seva personalitat col·lectiva. Un dels primers vessants on la Fundació va actuar va ser precisament el de vetllar per la continuïtat del projecte que força anys abans, l'any 1924, Josep Maria de Casacuberta va iniciar amb l'editorial Barsino. Aquesta obra monumental d'edició de clàssics medievals té una plasmació, ha tingut i tindrà en els propers anys una plasmació que per nosaltres és molt rellevant, que és l'edició de versions actualitzades de clàssics medievals amb el suport d'escriptors d'avui que s'hi aboquen i es posen en la pell d'aquells autors per fer-nos els propers. Crec que és una aventura intel·lectualment i literàriament d'un gran interès i ens sentim molt feliços que arran d'aquest projecte i d'un vincle que des de la Fundació sentim sempre des d'una gran afinitat, des d'una gran complicitat, des d'una coincidència de propòsits, d'objectius i d'ideals amb l'Ateneu, doncs puguem haver trobat aquest espai de diàleg i vull agrair molt a l'Ateneu, la seva vicepresidenta, a en Bernat de Déu, que assumeix el repte de moderar i d'impulsar aquest diàleg i evidentment al Saïd, a la Marta, perquè han entomat també el repte de parlar-nos d'un text fascinant que és aquesta disputa de l'Ase d'en Sant Tornem. Molt bé. Recordeu que cada mes hi haurà una sessió fins a 5, passarem per Desclot, passarem per Bernat Metge, passarem per Llull, passarem per una sèrie d'autors que val per la Isabel de Villena, sí, em sembla que no me'n deixo cap, i val la pena tenir llavors l'oportunitat de dialogar distesament, modernament, amb autors i col·laboradors de tant de prestigi com els 2 que tenim avui. I sense més, a disfrutar. Gràcies. Bé, bon vespre a tothom. Agraeixo al Carles Duarte i a la meva col·lega, la Patricia Gavancho, i ho agraeixo no pas protocolàriament, sinó sincerament el privilegi que m'han regalat el poder presentar i moderar aquestes xerrades d'aquest cicle. Ahir és avui, els clàssics ens interpel·len, que com sabeu es fa en ocasió d'aquesta nova col·lecció del Tas de Clàssics. Aquí tenim
el primer llibre que avui comentarem, La disputa de l'ase, aquest llibre fantàstic de l'Anselm Turmeda. El procediment dels actes que ens portaran d'ara fins a mitjans de juny serà sempre el mateix. Tindrem a dos ponents que ens faran una breu exposició sobre el llibre, que ens el posaran en context. El versionador del llibre ens explicarà una mica, ens parlarà una mica sobre el volum i sobre el seu autor, i després tindrem una contrapart d'actualització en el present o d'una reflexió un pèl més contemporània, que és al cap i a la fi el que fem sempre quan llegim un clàssic, perquè els clàssics es llegeixen sempre des del present. Quan la Patrícia em va passar la llista dels clàssics que tindríem la fortuna de glosar, em vaig alegrar molt que el primer llibre que comentem fos la de, i ara ho comentàvem abans de venir amb els dos ponents, la d'un heterodox, d'un personatge certament fascinant, allunyat segurament del gran cànon de la literatura catalana, com és Anselm Turmeda, i després per un text extraordinari d'un llibre que és, i posaré un adjectiu, ara ho comentaré, ara ho comentàvem abans d'entrar, que l'intel·lectualisme odia referint-se a un llibre. El llibre que avui comentarem és extraordinàriament divertit, de llegir. I des de sempre, fins i tot els col·legues filòsofs, quan es refereixen a un llibre com a divertit, com a enginyós, com un llibre que et fa riure a l'ensems que pensar, doncs sempre s'acostuma a dir, com dient, això és un entreteniment. L'humor de Turmeda, l'enginy de Turmeda, les disputacions de Turmeda i la imaginació, les seves metàfores, són d'una riquesa extraordinària. Com us deia, per tant, primer parlarà el versionador d'aquesta versió. En aquest cas parlarà primer la Marta Marfany. La Marta Marfany és barcelonina, de l'any 73, llicenciada en Filologia Francesa i Romànica i en Filologia Catalana per la Universitat Autònoma de Barcelona, on es doctorà amb una tesi sobre una traducció catalana medieval d'un text poètic francès. Fa uns quants anys que es dedica a la correcció de la traducció, per tant deus estar notòriament mal pagada, especialment de textos literaris. Combina aquestes activitats, era una broma però és veritat, faig una mica de Turmeda, diguéssim, aficionat. Combina aquestes activitats tan, com us dic, poc pecuniàries amb la docència i la recerca. Ha estat professora associada del Departament de Filologia Francesa i el de Filologia Catalana de la Universitat Autònoma de Barcelona i investigadora postdoctoral al Departament de Traducció de la Pompeu Fabra, on actualment treballa com a professora associada i és membre del projecte d'investigació Translat, traduccions al català medieval fins al 1500 de la Universitat Autònoma de Barcelona. La seva escola de traducció ha estat l'activitat de correcció, gràcies a la qual ha tingut la sort de poder conèixer de primera mà els textos d'alguns dels traductors catalans actuals més destacats i ha traduït també narrativa d'autors francesos contemporanis com ara Philippe Delerme, David Siger, David Fonquinó i Jérôme Ferrari. Parlarà primer la Marta i després passaré la paraula al Saïd i al seu torn també el presentaré. Bé, en primer lloc, voldria donar les gràcies a l'organització d'aquestes tertúlies per haver-me convidat a parlar de clàssics i especialment de clàssics medievals. Trobo que és una iniciativa molt bona i em fa molta il·lusió ser aquí. El que no me'n fa tanta d'il·lusió és haver de parlar d'Anselm Turmeda i de seguida explico per què. No és perquè Turmeda sigui un autor amb un estil complicat o uns conceptes obscurs, res d'això, sinó perquè és el personatge més insòlit i enigmàtic de la literatura catalana medieval. El que ens ha arribat d'Anselm Turmeda als nostres dies, les obres seves que s'han conservat i les dades que en tenim, no ens permeten fer-ne un perfil clar, sinó que més aviat ens ofereixen un munt d'interrogants. Aquests interrogants, aquesta visió esbiaixada que en tenim perquè ens falten dades, jo no la puc resoldre ni completar, em sap greu, però almenys miraré de plantejar i explicar els buits biogràfics del personatge i com encaixen les seves obres en tot plegat. Com sabeu, Anselm Turmeda va viure entre les dues costes del Mediterrani i va tenir, doncs, l'experiència de tots dos mons. Fins aquí res d'especial, però resulta que Turmeda, nascut a Mallorca, era frare franciscà i es va convertir a l'islam. Amb això tot sol ja Déu-n'hi-do, perquè la conversió a l'islam d'un franciscà no era una cosa gaire habitual a l'època. Però és que, a més, la recepció de les seves obres també és una mica estrafolària o, si més no, excepcional. D'una banda, el llibre de bons amonestaments, que és del 1398, va tenir un èxit espectacular a Catalunya. L'obra és com una barreja de catecisme en vers i un manual de bon comportament.
i va ser lectura per als infants fins al segle XIX. D'altra banda, l'única obra de Turmeda que coneixem escrita en àrab, que té un nom molt llarg que no llegiré perquè Tufat, Aladif, perquè no sé àrab i segur que ho pronuncio malament, però que la traducció és Do del lletrat en la refutació dels partidaris de la Creu. Doncs aquesta obra en àrab és coneguda amb el nom de Tufa, que és el títol abreujat, va tenir també un èxit extraordinari, però només al món musulmà. Aquesta obra s'ha conservat en moltíssims manuscrits i edicions. De fet, des de llavors no ha deixat de publicar-se i es veu que encara es continua publicant ara als països àrabs. I per acabar de rematar aquest panorama, no sé si dir-ne estrany o almenys poc habitual, tenim la disputa de l'Asa, escrit originalment en català, però que no s'ha conservat a l'original català en cap manuscrit ni en cap edició impresa, tot i que sabem que es va imprimir a Barcelona el 1509, però no se'ns n'ha conservat cap exemplar. Potser no en tenim cap exemplar en català perquè l'obra va ser censurada i finalment inclosa a l'índex de llibres prohibits al segle XVI. L'obra la coneixem perquè se n'ha conservat una traducció francesa impresa a Lió el 1544. L'única cosa que tenen en comú aquestes obres que acabo d'esmentar és que ràpidament van passar a la impremta i això vol dir que eren bestsellers, perquè imprimir un llibre al segle XV o al segle XVI o fins i tot després era caríssim i només es feia amb obres que tenien l'èxit de públic assegurat. Per tant, Turmeda era un autor molt llegit tant en català com en àrab. Això sí que es pot afirmar amb tota seguretat. També sabem que tant per la banda àrab com per la banda catalana el personatge va esdevenir llegenda, dues llegendes diferents, és clar, que van perdurar al llarg dels segles i que encara emboliquen més la troca. Una altra dificultat que planteja el personatge és que les dades d'arxiu que en tenim, per dades d'arxiu vull dir documents notarials, testaments, inventaris de béns, cartes, tot això, doncs les dades d'arxiu que en tenim de Turmeda són escasses, tot i que importants, com explicaré després. Però de fet només tenim 6 documents que donin alguna informació sobre la seva vida. La resta del que en sabem és el que explica ell mateix en les seves obres literàries. I aquest és un dels motius pels quals a mi em fa una mica de basarda parlar de Turmeda, perquè la biografia que li atribuïm se sustenta bàsicament en l'autobiografia literària, sobretot la que escriu en àrab a la Tufa, el llibre aquest que us he comentat, però també per altres dades que dona a les seves obres catalanes. I fa de mal destriar quines informacions són certes i quines són fabulació de l'autor amb intenció retòrica o literària. Tot i així miraré de presentar-lo partint del que ell mateix explica i encaixant-hi els 6 documents d'arxiu que us he dit que coneixem. Anselm Turmeda va néixer doncs, a Ciutat de Mallorca a mitjan segle XIV, cap al 1350-55. Va estudiar a la Universitat de Lleida, a l'Estudi General de Lleida, el que es deia la Facultat d'Arts, on devia estudiar el quadrivium, aritmètica, geometria, astrologia i música. No sabem ben bé quan va ingressar a l'Ordre de Sant Francesc, però sí que tenim un document d'arxiu, el primer dels 6 que us deia, que indica que ja era frare franciscà el 1379. La tradició llegendària catalana dels segles XVIII i XIX sobre Turmeda el relaciona amb el convent franciscà de Montblanc. Això no ho sabem segur, però si hagués fet una estada més o menys llarga en aquest convent s'explicaria perfectament el coneixement que demostra que té a la disputa de l'Asa sobre la zona del Camp de Tarragona. És aquella part de les 7 historietes de capellans, franciscans i dominicans que explica l'Asa per demostrar fins a quin punt els 7 pecats capitals es troben en l'estament religiós. Hi surten cambrils, falset, etc. Va estudiar teologia a Bolonya i a la Tufa, a l'obra en àrab, explica que es va convertir a l'islam durant aquesta època a Bolonya, arran del diàleg amb un professor de la universitat que li va revelar la seva adhesió a la religió musulmana. A banda d'aquesta narració que fa a la Tufa sobre el seu descobriment de l'islam, que és una narració que té uns aires com de conte i em sembla que cal llegir-la més aviat com una mena de conte de conversió, escrit per autojustificar-se o bé per edificar els lectors, doncs a banda d'aquesta anècdota, d'aquesta narració de la seva conversió, se sap molt poc sobre els anys anteriors a la seva arribada a Tunis. Sabem que va arribar a Tunis a mitjan anys 80, tal com ens explica a la Tufa, l'obra en àrab, i diu que va ser molt ben rebut pels mercaders cristians que hi vivien i allà va conèixer un metge anomenat Yusuf que el va introduir a la cort de l'emir àfsida Abul Abbas,
que va ser senyor de Tunis de 1370 a 1394 i poc després es va convertir a l'islam en una conversió pública, és a dir, davant de tothom, davant dels mercaders cristians, davant de l'emir i davant de tota la cort de l'emir. Turmeda va adquirir prestigi i posició i va guanyar una bona posició al costat d'aquest emir, de l'emir Abu l'Abbas, i s'allotjava al seu palau. Es va casar amb la filla d'un ric mercader de Tunis i va tenir almenys un fill. Més endavant l'emir li va concedir el càrrec de cap de duanes perquè parlava diverses llengües cristianes. I mentrestant diu ell que anava aprenent l'àrab i que al cap d'un any ja el dominava. El nom àrab que tenia era Abdallah ibn Abdallah al-Tarjuman al-Mallorquí al-Muaddi, o sigui que això vol dir servent de Déu, fill del servent de Déu, l'intèrpret, el mallorquí, el convertit a la fe. Era conegut amb el nom d'Al-Trujamà, que vol dir torsimany, o sigui traductor o intèrpret. Això sembla que també és cert perquè el 1390 un estol de francesos i genovesos va assetjar una ciutat a prop de Tunis i Turmeda va fer d'intèrpret traduint els missatges que s'enviaven als assetjats i als assetjadors. El 1394, quan va morir l'emir, el va succeir el seu fill Abu Faris i va nomenar Turmeda, a banda de cap de duanes, director de l'administració de monopolis estatals, és a dir, que s'encarregava de la sal, el sabó i potser també la moneda. Tot això són informacions que explica el mateix Turmeda en l'autobiografia que relata a la Tufa, l'obra en àrab. Hem de veure també, però, quines informacions tenim de la banda cristiana. El 1398, quan ja vivia a Tunis, Turmeda va escriure dues obres en vers en català, el llibre de bons amonestaments i les coples de la divisió del Regne de Mallorca, unes obres que ell mateix devia fer arribar a Mallorca per mitjà d'alguns mercaders. El llibre de bons amonestaments, que és aquesta mena de catecisme que he explicat entre catecisme i manual de bons costums, que es feia llegir als nens fins al segle XIX, Turmeda no amaga res del que sembla que hauria de dissimular. Afirma que escriu a Tunis i, el detall més important, darrere el seu nom cristià, o sigui, diu que és Anselm Turmeda i a més diu que és fra Anselm Turmeda, i llavors afegeix el seu nom musulmà. Diu, el meu nom musulmà és Abdallah. O sigui que el lector ja sap, en començar a llegir l'obra, que l'autor és un frare que viu en terra sarraïna i que allà hi és conegut amb un nom musulmà. El llibre vol ser un conjunt rimat de bons consells d'acord amb el seny i amb la moral cristiana. I llavors té un capítol sobre els diners, que és molt conegut, que es diu, és conegut amb el nom d'Elogi dels diners, que el va musicar Raimon d'una cançó, que es va malinterpretar una mica, perquè en aquest passatge, en lloc de donar bons consells, el que fa és donar consells immorals, és a dir, que s'han d'acumular diners, etc. Però això forma part d'una tradició molt medieval d'esmentar el que no s'ha de fer amb exemples negatius de capellans. Vull dir, aquesta mena de notes immorals o antimonàstiques també ho feien Eiximenis i Sant Vicenç Ferrer. El que és important és que en aquests versos, per exemple, es carrega els tres ordres religiosos, els dominicans, els carmelitans i els franciscans. Llavors, del mateix any 1398 és l'altra obra en català i en vers que té, que és les coples de la divisió del Regne de Mallorca. És un text al·legòric en vers, d'intenció política, i s'hi parla de la divisió en bàndols i les picabaralles polítiques del Regne de Mallorca, però tot en clau molt al·legòrica. Llavors, ell la presenta com un encàrrec que li fan uns mercaders mallorquins que són a Tunis. Llavors esmenta el passat gloriós de l'illa i llavors lloa els dominicans, els carmelites i els franciscans, els que s'havia carregat a l'altra obra una mica. I apareixen noms de personatges reals que vivien a Mallorca en el moment que ell va escriure les coples. El que podríem remarcar de l'obra és que el personatge de la reina, que és una al·legoria de Mallorca, de l'illa, li demana a Turmeda que torni a l'illa i que instauri la unió entre els mallorquins. Turmeda li respon que no hi pot tornar perquè li fa por i explica que va veure com socarraven uns companys seus, diu textualment socarrar, l'un a Mallorca i l'altre a Eivissa, i que per això no vol tornar. D'aquests versos se'n pot extreure que aquests companys devien ser franciscans com ell i que potser Turmeda no podia tornar a Mallorca perquè havia fet alguna cosa digna del mateix càstig que havien rebut els seus companys. Però això un cop més no és una dada demostrable perquè parteix només d'un parell de versos i no s'ha pogut documentar en cap document. Quan va escriure les coples de la divisió del Regne de Mallorca feia més de 10 anys que havia apostatat
i per tant havia negat la seva condició de franciscà, cosa que és pràcticament impossible que no se sabés a Mallorca, i menys encara pels mercaders mallorquins que li van demanar que fes l'obra, si és cert que va existir aquesta petició. Ara bé, Tormedes s'hi presenta com a mestre, es fa anomenar Fra Anselm i en totes les coples manifesta pietat, un sentit cristià normal i una fervorosa devoció a Jesús, a la Mare de Déu, Sant Francesc. I si tot això és sorprenent i sembla contradictori amb la vida que sabem que tenia Tormeda en aquelles dates, molt més ho és l'elogi col·lectiu que fa dels teòlegs mallorquins, la majoria dels quals, com he dit, han estat identificats amb personatges reals de l'època. Teòlegs, bisbes, arcabisbes, confessors de reis i de reines, catedràtics de teologia, autors de llibres piadosos, etc. La divisió o les discòrdies internes del Regne de Mallorca són com un pretext per escriure aquestes coples on sembla que Tormeda pretengui essencialment dues coses: fer ostentació de fe cristiana i de respecte als teòlegs mallorquins i posar de manifest que si no gosa tornar, si no vol tornar a Mallorca, és perquè té por que li passi el mateix que li va passar a aquells dos companys seus que van ser socarrats, com diu ell. Tot això ha fet suposar que Tormeda s'havia penedit de l'apostasia i volia tornar al si de l'Església. Això no ho sabem, però 4 anys després d'haver escrit el llibre dels bons amonestaments i les coples de la divisió del Regne de Mallorca, Roger de Montcada, lloctinent de Mallorca, va signar un salconduit, i aquest és el segon document d'arxiu dels 6 que tenim, un salconduit que permetia a Tormeda tornar a l'illa sense que li passés res, és a dir, era un document que el protegia si volia tornar a l'illa. Aquest salconduit, que és un document real que existeix, deia que Déu no vol la mort del pecador, sinó que es converteixi i se salvi, i per això protegia Tormeda de qualsevol acusació davant del rei que li poguessin fer per crims i delictes públics i privats. Un salconduit d'aquestes característiques sembla que només es podia fer si Tormeda estava disposat a tornar. No sabem si el salconduit va arribar a Tormeda o no, en tot cas ell es va quedar a Tunis. Tot i que el document no ho expliciti, és possible que sigui la resposta de les autoritats de Mallorca a la composició de les coples de 4 anys abans i que fins i tot els mercaders que se suposa que havien portat el poema de Tormeda a Mallorca haurien pogut instar el representant del rei d'Aragó a concedir a Tormeda la possibilitat de tornar a Mallorca. El tercer document d'arxiu que tenim sobre Tormeda és una butlla papal del papa Benet XIII, que signa una butlla de reconciliació per a Tormeda, on se'ns diu que tenint en compte la petició que humilment li ha adreçat Tormeda per tal que l'absolgui de l'apostasia, el papa hi accedeix i excomunica qualsevol que el vulgui empresonar, molestar o impedir el seu tracte amb cristians, encara que es tracti del superior del seu ordre. Al preàmbul d'aquest document es fa clara referència al fet que Tormeda, temptat pel diable, va abraçar la pèrfida secta de Mahoma, va renegar del seu hàbit de fra menor i, atret per la carn, va contraure matrimoni amb una dona pagana. Malgrat que Tormeda mai no va utilitzar ni el salconduit de Roger de Montcada ni aquesta butlla papal de Benet XIII per tornar a un país cristià, ell va continuar tenint tractes amb les corts europees al llarg dels anys. Pel que fa al quart document que tenim sobre Tormeda, que és de 1414, és una carta del rei Ferran d'Antequera que va escriure a l'ardiaca de Niebla demanant-li una carta que Anselm Tormeda havia enviat al rei i que no sé per què la tenia aquest ardiaca de Niebla, és a dir, li reclama la carta. La carta de Tormeda s'ha perdut i el que diu el rei en la carta de reclamació no permet saber de què parlava aquesta carta de Tormeda, però almenys sabem que també a les corts dels Trastàmeres coneixia Anselm Tormeda, que el rei l'anomena, i cito, Fra Anselm renegado estant en Tunis. Mentrestant, l'any 1417-1418, Anselm Tormeda havia acabat d'escriure La disputa de l'Asa. Avui, la disputa de l'Asa, aquesta obra la coneixem gràcies a la traducció francesa impresa a Lió el 1544 i reimpresa 3 vegades més. Sobre aquest text francès es va fer una traducció alemanya el 1606. Hi ha notícies d'una traducció al castellà que sembla que estaria feta a partir de l'original català. La desaparició del text català de la disputa, com ja he dit, potser és perquè és un llibre que es va incloure a l'índex de Madrid de llibres prohibits del 1583 i els posteriors. Només s'ha conservat en català un trosset, que és la profecia en vers que hi ha al final de la disputa, que la pronuncia l'Asa, i es conserva en un manuscrit del segle XV. Aquesta obra, com les altres en català, és escrita a Tunis també.
Per una banda, pretén demostrar la inferioritat de l'home respecte a l'animal i de l'altra proclama la dignitat humana en atenció a l'encarnació del fill de Déu, que és l'últim argument dels que debat amb l'ase. És també un context al·legòric, que tampoc no cal que expliqui aquí l'argument, però si de cas després ja en parlarem. El cas és que el personatge Tormeda ha de debatre amb un dels animals i justament l'animal amb el qual ha de debatre no és ni el lleó ni cap animal noble, sinó que és l'ase ronyós. El tema de debat, la disputa, és si els fills d'Adam són millors que els animals, que és l'opinió que sosté Tormeda. El llibre consisteix en l'exposició de per part de Tormeda de 19 raons que atorguen a l'home superioritat sobre els animals, cadascuna de les quals, menys la darrera, va seguida de la refutació de l'ase. L'argument que fa que Tormeda guanyi la disputa és que Déu Totpoderós va voler prendre carn humana i es va fer home, no es va fer animal. Llavors, la part central de la disputa de l'ase té com a font o està basada en un llibre àrab del segle X. És un apòleg que és com una mena d'enciclopèdia dels anomenats Germans de la Puresa, que era el nom que rebia una escola teològica xiïta racionalista. Però aquest apòleg, aquesta obra àrab, està escrita amb total seriositat, amb finalitats didàctiques i amb una intenció més o menys mística. Els parlaments dels animals en aquesta obra àrab són molt seriosos, els raonaments es fan també amb una certa pretensió científica. Tormeda, en canvi, adapta aquesta matèria oriental a una actitud conscientment irònica i està molt lluny almenys és el que a mi em sembla, de creure en la seriositat del que va exposant i menys de donar-li un sentit instructiu o didàctic. Tormeda caricaturitza de tal manera els elements del seu model i a vegades sembla que tingui tan poc respecte amb els problemes que hi són debatuts que al final el seu llibre és com una narració divertida i satírica i això és el que explica l'èxit, jo crec, de l'obra catalana. Explica l'èxit de l'original català, de les edicions franceses, la versió alemanya i fins i tot el fet que s'inclogués a l'índex de llibres prohibits. La disputa no és la paròdia d'aquesta enciclopèdia dels Germans de la Puresa, d'aquesta obra àrab, però sí que n'és una mica una desfiguració irònica, conscient, volguda per part de Tormeda i per tant divertida i intel·ligent. La diferència fonamental amb l'apòleg àrab és la cristianització que en fa Tormeda. Tormeda, un musulmà d'adopció, escriu la disputa com a cristià i com a frare i teòleg de certa anomenada. És així com és presentat en el món aquest dels animals. O sigui que s'entreveu una actitud una mica irònica i escèptica envers el cristianisme, que en el darrer argument, en l'encarnació del fill de Déu, que a més l'ase ni el rebat aquest argument, ni pràcticament amb un paràgraf ja ho ventila, i sembla com una mica irrespectuós fins i tot. Aquesta actitud impressiona més que en qualsevol altre autor, perquè sabem que Tormeda era un renegat del cristianisme i que 2 anys després escriurà un llibre en àrab, que és La Tufa, destinat principalment a negar la divinitat i a refutar algunes de les veritats de la fe cristiana. Llavors, l'actitud antimonàstica del llibre dels bons amonestaments la trobem també a la disputa de l'ase, que és en un dels arguments. Són aquestes històries, les 7 històries dels capellans que explica cap al final, que són com contes, de fet, que recorden molt alguns contes de Boccaccio. Aquests contes estan situats en viles i ciutats perfectament conegudes i on Tormeda devia viure i quan era cristià. I hi surten personatges amb noms i cognoms i persones que devien correspondre potser persones reals. Llavors, ja vaig acabant, finalment el 1420 Tormeda va escriure La Tufa, l'obra en àrab. Com he dit al principi, aquesta obra va tenir moltes edicions al segle XIX i s'ha conservat en molts manuscrits, en biblioteques d'Alger, de Tunis, d'Istanbul, de París, de Leiden o de Berlín, per tot arreu. A l'obra no hi apareix ni una sola vegada el nom cristià de l'autor, és a dir, Anselm Tormeda no hi surt, i amaga una mica la condició de franciscà, tot i que diu que havia estat capellà, però amaga una mica la condició de franciscà. Els 2 primers capítols d'aquesta obra són l'autobiografia de l'autor, que és el que he anat resumint jo al començament. El tercer capítol és més extens i està dedicat a l'exposició doctrinal,
que és quan refuta algun dels dogmes del cristianisme. I pretén demostrar que els 4 evangelistes es van equivocar, que en els 4 evangelis hi ha molts errors i sobretot el que vol demostrar és l'autèntica personalitat del profeta Jesucrist. És a dir, que Jesucrist no era l'encarnació, no era el fill de Déu, sinó que era un profeta més, que amb això coincideix amb l'Alcorà. És un tractat, sobretot l'últim capítol, que està concebut només per ser llegit per musulmans. Llavors, i descriu, per la manera com descriu les veritats de la fe, la litúrgia cristiana i els arguments i d'allò, s'ha considerat que ho fa d'una manera molt aproximativa i molt inexacta per ser una persona que coneixia molt bé aquestes qüestions. I llavors ara es comença a dir que potser aquest tercer capítol de l'obra en àrab potser no és seu, però això ho deixo així. I continuem, acabo ja amb la vida de Turmeda. Encara ens queden 2 documents d'arxiu més que expliquen coses sobre Turmeda, tots 2 són d'Alfons el Magnànim. En el primer, el rei Alfons el Magnànim envia una carta al rei de Tunis, a Bufaris, de la qual també n'envia còpia Anselm Turmeda. És una carta simplement una mica de relacions diplomàtiques, de tractar de l'alliberament d'uns captius, etc. Però el fet que l'enviï també a Turmeda vol dir que Turmeda també era una persona important a la cort. O sigui, que era important tant pel rei de Tunis com pel rei d'Aragó. L'últim document que tenim és també d'Alfons el Magnànim i és un altre salconduit. És un salconduit que el rei ofereix a Turmeda perquè puguin tornar ell i la seva família a la corona d'Aragó amb total seguretat. Turmeda no va aprofitar tampoc aquest darrer salconduit i no va deixar Tunis. Va morir no gaire temps després. La seva tomba encara existeix, es troba avui en una petita plaça d'un barri de Tunis i l'any 1986 l'Ajuntament de Palma, en col·laboració amb el de Tunis, van restaurar el mausoleu de Turmeda. I ja per acabar només voldria esmentar les 2 llegendes independents de Turmeda, la cristiana i la musulmana, que es van anar forjant un cop escrites i difoses les seves obres al llarg dels segles. Són 2 llegendes oposades, com si l'escriptor tingués 2 cares. Va ser venerat durant segles pels cristians com a màrtir de la fe, perquè la llegenda cristiana que es va anar difonent era que Turmeda s'havia convertit a l'islam perquè l'havien fet presoner i l'havien obligat a renegar del cristianisme. I per altra banda va ser venerat durant segles pels musulmans gairebé com un sant i l'obra, la Tufa, l'obra que va escriure en àrab, va tenir una difusió extraordinària. Bé, doncs no sé si us he ajudat gaire a situar el personatge i l'obra, però em penso que de temes per debatre sí que en tenim. Moltes gràcies, doctora Marfany. Com us deia, primer en aquests actes exposarem no només l'obra en qüestió, sinó també parlarem, com ha fet ara la doctora, exhaustivament de la vida del mateix, i ara tindrem una contrapart d'actualització, per dir-ho així, de rellegida des del present d'aquesta obra, de la disputa de l'Asa. Ens la farà el Said El Kadawi Moussaoui, espero haver-ho dit decentment, nascut a Benissidel, a Nador, al Marroc, el 25 de maig de 1975. Als 7 anys s'instal·la a Catalunya i actualment resideix a Barcelona, llicenciat en Psicologia, és màster en Psicopatologia i en Psicoteràpia Psicoanalítica, caram, això és bastant difícil també. Actualment treballa de psicòleg en un hospital d'adolescents a Gavà, col·labora com a docent en diversos postgraus i màsters de les universitats de Barcelona, Autònoma, Girona i Ramon Llull. Ha realitzat cursos d'estiu a la Universitat de Vic i imparteix el màster de psicoteràpia de la Universitat de Girona. El tema de les seves conferències i classes gira entorn de la salut mental en contextos de migració, identitat i adolescència. Ha publicat articles de divulgació a la revista del Col·legi de Psicòlegs de Catalunya, a la revista de Psicoteràpia Analítica Grupal i a la revista d'Història de la Psicologia. Com a escriptor ha publicat la novel·la Límites i fronteres, editorial Milenio, al setembre de 2008, amb un pròleg d'Ignasi Riera, i el llibre Cartes al meu fill, un català de socarrel, gairebé ara llibres el 2011. El podeu llegir també regularment a diaris com El Público, El Periódico i també al Punt, al País, a l'Ara, i vaja, pràcticament a tots. Menys regularment al Periódico. Menys a La Razón, veig que hi ha l'ABC. No, la veritat és que una col·laboracions regulars amb El Periódico i puntuals amb aquests altres. D'acord, doncs quan vulguis, Said, tot teu.
Doncs molt bona nit, molt agraït d'estar en aquesta institució, aquesta agora de coneixement, molt agraït a la Patricia Gavancho, per la que és la responsable, em temo que primera, de que estigui aquí. De fet, ens uneix la identitat. Recordàvem ara un viatge que vam fer el 2012 a la Universitat de Rennes, que ens ho vam passar molt bé i vam estar discutint molt sobre el tema de la identitat, i suposo que és per aquest motiu que avui estic aquí. Agraït també al Carles Duarte, un poeta admirat abans que ens coneguéssim i a més veí, ens trobem als supermercats, en algun bar. O sigui que molt agraït per la invitació. Després ja heu vist el meu perfil, no sóc doctor en literatura, vull dir que em permetré una miqueta la llibertat de l'ignorant. Diré coses agosarades, gens iconoclastes, heterodoxes, i esperant respondre una mica el que s'espera de mi, que és una certa contextualització, una certa comparació amb el món àrab, no? En fi. Però tots són conjectures, ja em disculparan. Llavors, primer una contextualització i després el llibre. Jo la pregunta que em vaig fer després de llegir sobretot la introducció d'Albert Mestres, en què hi parlava d'alguns dubtes d'alguna gent, d'alguns historiadors, si la conversió havia estat sincera, si no era sincera, la primera pregunta que em vaig fer era si tenia sentit que algú, una persona que fa un llibre, la veritat és que molt enginyós, molt actual, molt heterodoxa, molt divertit, com ja s'ha dit, si algú d'aquesta capacitat, d'aquest intel·lecte, tenia sentit convertir-se a l'islam o no en aquella època. Recordem que va néixer el 1352, que mor el 1426, que la disputa de l'As es va escriure el 1417 o el 1418 i que el seu llibre, la Tuhfat, el 1420. Si ens situem en aquesta època i unes preguntes si tenia sentit que algú es convertís a l'islam, que volgués saber l'àrab, que publiqués en àrab, doncs contextualitzarem una miqueta aquella època. I de fet és contemporani d'un gran intel·lectual àrab bereber com era Ibn Khaldun. Ibn Khaldun va néixer uns anys abans que ell, el 1332, i va morir uns anys abans que ell, també el 1406. Per tant, són contemporanis. Ibn Khaldun era un historiador, filòsof, conegut per ser un dels pares de la sociologia, la historiografia, de l'economia, i que en aquell moment era un dels grans defensors del racionalisme dins del pensament àrab. I té un dels llibres més importants, és una història universal, amb una especial atenció als nòmades berebers i a la seva relació amb la vida urbana. M'admira que en aquella època, perquè els berebers, els amazics, la seva història és una història bastant trepitjada, la nostra història, jo vinc d'allà també, és a dir, és una història sense història, la llengua no s'ha conservat, i que en aquells moments, en l'època del racionalisme àrab, del racionalisme musulmà, doncs Ibn Khaldun, un dels grans pensadors àrabs, hi va fer una història sobre ells, i va contextualitzar, va escriure sobre els berebers. Llavors, Ibn Khaldun, i això ho podeu trobar a la Wikipedia mateix, vull dir el que diré ara mateix, és un resum per intentar qui era Ibn Khaldun. Ibn Khaldun, ell en constatar la crisi i el canvi, i en busca una explicació amb la constant crisi vital i els canvis, acudint al racionalisme que hi ha dins de l'aristotelisme, és a dir, que no oblida que tenim una història, que la història no només és la de l'àrab, la musulmana, sinó que se'n va a altres fonts, com és Aristòtil, i la seva classificació de les coses basades en l'existència de característiques comunes i l'aplica a l'estudi de la civilització humana. És a dir, que tracta, com poden veure, era un autor que tractava de buscar l'universalisme, vull dir, allò que ens unia a les persones, algunes coses de les que compartim, parlem les llengües que parlem, la religió que tinguem, etc. I en el camp econòmic analitza la dinàmica dels mercats, els conceptes de població, preu, benefici, formació de capital, etc. Vull dir que realment aquest senyor era contemporani, més nascut també a Tunis, l'Anselm Turmeda hi va a Tunis, no sabria dir si s'havien conegut, si s'han tractat, no sé, però diguéssim que són contemporanis, nascut a Tunis, i l'Anselm Turmeda, per tant, és contemporani, i Ibn Khaldun ha passat a la història del món musulmà com el darrer intel·lectual de l'humanisme àrab i musulmà,
com el darrer fins al segle XIX. És a dir, que la història de l'islam i la història del racionalisme àrab s'atura amb la mort d'Ibn Khaldun al 1406, és a dir, principis del segle XV. I ja s'havia aturat, ell és una mica l'últim, perquè ja s'havia, en el segle XIII, amb la mort d'Averroes, d'Ibn Rushd, el Mohammed Darkoun, que és un gran estudiador de l'humanisme àrab, ell diu que l'humanisme, les llums de l'islam estan entre el segle X i el segle XIII sobretot, i ho allarga una miqueta fins al segle XV. La base del racionalisme del pensament musulmà i àrab està aquí. Ibn Khaldun, per tant, és l'últim. Ja haurem d'esperar fins al segle XIX, vaig una miqueta al món musulmà, ja haurem d'esperar fins al segle XIX, on aquest pensament racional, humanista i universal que forma part del pensament musulmà intenti de nou guanyar terreny. Mohammed Darkoun, que és un gran historiador nascut a Argèlia i emigrat a França i té diversos llibres, un dels més coneguts és l'humanisme i l'islam o crítica del pensament musulmà, que va morir el 2010 em penso. Doncs ell diu que la mort d'Ibn Khaldun el 1406 representa una època clau que marca el pas històric a noves condicions polítiques, socials, econòmiques, culturals, lingüístiques, d'exercici del pensament crític i científic. És a dir, que aquest final suposa també la mort de l'àrab com a llengua universal. Paral·lelament, a Europa, estem a finals de l'edat mitjana, uns anys més enllà vindrà el descobriment d'Amèrica, l'eclosió del Renaixement amb les seves idees humanistes, és a dir, que s'enfonsa, l'apassionant de llegir aquest llibre també és veure com gràficament en aquesta època veus com va emergint un món i es va enfonsant l'altre. El món musulmà està en crisi des de llavors i s'endinsa en el que alguns autors com el Jabri anomenen l'etapa de la decadència, que ja veieu que va durar segles i dura encara. Una etapa que inaugura una concepció tradicional de la tradició, és a dir, que no és històrica, que no és racional, que no és científica. El que el Jabri mateix diu, passem a ser éssers tradicionals, no éssers amb tradició. O sigui que en aquella època es va acabant el pensament racional. És a dir, que s'allunya del racionalisme, de l'humanisme àrab, del qual Averroes especialment i Ibn Khaldun van ser els últims representants, fins a arribar a la Nahda, que vol dir el Renaixement, al segle XIX, del 1800 al 1940 aproximadament. Després va venir la Nahda, el Renaixement s'atura amb la colonització. Llavors hi havia amb la colonització i després ja va venir una altra etapa curta de revolució socialista entre 1950 i 1970 i finalment la mal anomenada revolució islàmica del 1979 amb les seves guerres caïnites, el terrorisme internacional i tota la decadència que podem. Les llums que tenim són, al segle XX, emergeixen tímidament amb una sèrie de pensadors i reformistes, poc coneguts encara aquí, alguns d'ells recollits en un molt bon llibre de Rashid Benzine, que és Les Nouveaux Penseurs de l'Islam, Els nous pensadors de l'Islam, que espero que algun dia es puguin traduir, a més és un llibre molt assequible, dels quals que hagi llegit amb una certa profunditat és el Mohammed Darkoun, que ja he comentat ja, d'Argèlia, França, el Mohammed al-Jabri del Marroc i Mohammed Talbi de Tunísia. Darkoun i el Jabri ja estan morts de fa uns anys i Talbi està molt gran. I ara tenim l'esperança amb el Rashid Benzine, que continua una miqueta la seva obra i alguns altres, que són les espurnes que donen esperança que el pensament racional pot continuar i que a més veu d'aquesta història que diem. Tots ells insistentment parlant de revisar la nostra història, contextualitzar la història, fer una lectura científica i racional de l'Alcorà. Amb tota aquesta introducció que vull dir? Que té sentit que una persona com l'Anselm Turmeda admirés el món musulmà, admirés el pensament àrab, perquè pensem que estava en el moment on era una història exitosa, reeixida, de pensament racional, de filòsofs a admirar, de pensadors a admirar. És a dir, que em puc representar perfectament que una persona heterodoxa, inquieta, vulgui apropar-se al món musulmà en aquella època.
Recordem que ja un segle abans el mateix Ramon Llull, per suposat sense arribar a convertir-se, però l'àrab el tenia com a font de coneixement i no era un coneixement, diguéssim, anar a conèixer l'àrab com una cosa exòtica, sinó que era la llengua, i llavors l'àrab era la llengua de la ciència, la llengua de la racionalitat, la llengua on un podia aprendre àlgebra, simbologia. És a dir, que s'anava, es buscava en el món musulmà i en el món àrab perquè hi havia sentit, perquè hi havia cultura i perquè hi havia una història reeixida. I per tant, personalitats d'aquestes característiques que es volguessin apropar al món musulmà tenia sentit. Dic tot això perquè en la introducció, i aquí venen tot de conjetures, jo m'he divertit també fent aquesta presentació i m'han convidat, jo diré el que em sembla i després, quan em rebatin, diré no ho sé, però jugarem una miqueta. Tot això perquè l'Albert Mestres en la introducció parla dels estudiosos que confonen l'obra amb una falsa biografia de l'autor en la que han volgut veure o qüestionar, entre altres coses, la sinceritat de la conversió d'Anselm Turmeda. Per això mateix es podria concloure que sentit en tenia, especialment una personalitat tan inquieta, subversiva, en el sentit de qüestionar l'ordre establert i humanista, com jo intueixo que era l'Anselm Turmeda. Aquest fet no es contradiu, sinó que complementa allò que Martí de Riquer, citat també per Albert Mestres en la introducció, diu. El Martí de Riquer diu, i ja em perdonareu la gosadia, però insisteixo, però ell diu, en els seus llargs anys, la gosadia de criticar el Martí de Riquer, en els seus anys d'estada a Tunis, 36 anys almenys, mai no deixà de sentir nostàlgia de la seva vida entre europeus, de la seva terra nadiua, de l'ambient on havia nascut i s'havia format, mentre que la vida com a moro degué arribar a fastiguejar-lo i a fer-se-li incòmode. Diu això. Dos comentaris al respecte, i deixat endur per aquest atreviment. Si tenim en compte que la disputa es va escriure més de 20 anys després de la seva arribada a Tunis i la seva visió satírica, irreverent, divertida, com ja s'ha dit, i una certa visió lúdica de la identitat, que aquesta és veritat, que és una impressió que a mi em dona, que l'Albert Mestres també en parla a la introducció, però que un llegint el llibre un pensa, jo imagino un Fra Anselm jugant amb la seva identitat. De fet, l'Albert Mestres diu que en les seves obres que va escriure sembla com si es divertís jugant a les dues bandes d'aquest mirall, i realment dona aquesta impressió. Si tenim en compte aquesta visió un tant lúdica de la identitat, més, si tenim en compte també coses com ens han ensenyat especialment un altre il·lustre immigrant i exiliat, ja més contemporani, més del segle XX, l'Edward Said, que ell deia que la identitat de l'exiliat i en general de la persona que emigra es reparteix per igual entre la ferida impossible de cicatritzar, que s'obre entre l'individu i el seu poble natal, i l'alegria de la identitat dissonant, que mai no està del tot a la veritat i sí un xic fora de lloc. És a dir, que l'exiliat i l'immigrant es mou entre aquestes dues grans coses que a vegades semblen contradictòries, a vegades xoquen, a vegades es troben, a vegades dialoguen, s'abracen, a vegades es repudien, que és la ferida de no estar en el país on un ha nascut, i l'alegria també de tenir una identitat amb la que un pot anar jugant, que pot mirar un cantó cap a l'altre, sempre dissonant, sempre problemàtica, però que també poden donar fruits molt reeixits, com en el seu cas, i va donar tot, el de l'Edward Said en aquest cas, una obra també monumental, centrada bàsicament en aquest punt, què vol dir, quina concepció tenim d'Orient des d'aquí, etc. Si tenim en compte aquests dos aspectes, és probable que arribem a la conclusió que Anselm Turmeda, molt probablement, no estigués del tot amargat, com diu en Martí de Riquer, amb la seva vida de moro. Jo m'atreviria a dir que aquest no és un llibre d'algú fastiguejat, al contrari, és un llibre molt alegre, no dona la impressió d'una persona amargada. I a més, si ara afegim una miqueta, portaré una mica de visió des de la psicologia, què ens diu la ciència actualment? Què sabem de la persona que emigra, que canvia de país? Aquí hi ha un psiquiatre que és el doctor Chotegui que ha teoritzat molt sobre el dol migratori. I què diu ell del dol migratori? Ell diu és un dol, el dol pensin que és, el dol tots hem fet i en fem constantment. El gran dol és quan un perd alguna persona, algun ésser estimat,
i el dol és el procés de reorganització de la personalitat davant de tots aquests canvis. Doncs què diu del dol migratori? Que és un dol parcial, en el sentit de que no desapareix al país, per tant no fas un dol per algú que hagi desaparegut, sinó per un país que continua estant allà. Que és parcial, és recurrent, un no deixa de pensar mai, està allà, podria tornar, i si estigués allà, i si em trobés ara algú, és un dol recurrent i és múltiple perquè es fan dols per moltes coses, no? Pels amics, per la llengua, pel paisatge, etc. Què més, quina altra característica té? Que genera ambivalències. O sigui, l'immigrant viu en l'ambivalència, en l'aquí i l'allà, en el comparar. Estaria millor allà, estic millor aquí, aquí s'està bé, ostres, però per les festes estaria millor allà. És a dir, que l'ambivalència va amb l'immigrant, va amb l'exiliat, i si ens imaginem un Anselm Turmeda immigrant o exiliat, és a dir, que és lògic aquesta certa ambivalència de la qual parlen els historiadors i que afecta la identitat. Jo tinc un amic que un psiquiatre, precisament, que va estudiar al Marroc, va llicenciar en Medicina, va venir a fer l'especialització, es va instal·lar aquí, va trobar una molt bona feina, és a dir, que estava bastant bé, però arriba un moment, té un fill i diu, jo me n'entorno. Se n'entorna i quan parlo amb ell dic, què tal? Diu, bé, estic bé, la meva clínica bé, i diu, però m'he proposat no comparar, és a dir, no viure en l'ambivalència. I jo li dic, ho has aconseguit? No. No ho ha aconseguit, però l'intent és bo, és a dir, no vull viure sempre, però un ho aconsegueix del tot, no. Per tant, jo imagino que el pobre Anselm devia viure en l'ambivalència. I ja anant a l'obra, a mi m'ha interessat molt i agraeixo molt l'oportunitat perquè és un llibre del qual un havia sentit a parlar al COU a batxillerat, no recordo bé, jo que te'l senyalen però que no l'havia llegit. I llegir-lo d'aquesta manera, a més treballar-lo amb una certa profunditat, m'ha divertit, m'ha fascinat tant la forma com el fons. La forma m'ha semblat molt enginyosa, no sabia que bevia de fonts àrabs, que avui he descobert, però la forma m'ha semblat molt enginyosa i el contingut encara més. És d'un enginy i d'una saviesa que impressiona. És un llibre subversiu, jo el trobo subversiu en el sentit que qüestiona l'ordre, és universal i per això actual. Si un pensa que va ser escrit el 1417, encara impressiona més. Llavors anem a l'Asa, amb aquest personatge tan entranyable que crea el Fra Anselm. Quan l'Asa li diu al Fra Anselm, ell li diu algunes coses que diu, mira, de doctors, filòsofs, poetes i bons oradors, prou que en tenim, li diu l'Asa al Fra Anselm, es refereix dins del món animal. Diu, però com que no enteneu la llengua, us en rieu, com fa el cristià del parlar del moro i el moro del cristià. I això passa perquè l'un no entén l'altre. Diu, vosaltres sou igual, perquè com que no enteneu el parlar o el llenguatge dels animals, creieu que no tenim saviesa. Això li diu l'Asa. Una altra cosa que li diu és, entre vosaltres hi ha malvats jueus, cristians, turcs, sarraïns, tàrtars, salvatges i d'altres fins a l'infinit que no tenen cap llei ni n'obeeixen cap. I tanmateix cadascú diu i creu que té la veritat. I la segueix mentre els altres tenen la mentida i la falsedat i la segueixen. És a dir, parla del fanatisme, del no entendre's, del no respectar-se, del donar les coses per suposades. Jo veig a un ase, vaja, jo conec pocs ases a la literatura, però hauríem d'arribar Platero i jo per trobar algú tan entranyable, i aquest encara més savi, un ase molt humanista, per tant un Fra Anselm molt humanista, un visionari, una personalitat enginyosa, aguda i intel·ligent, un ase a favor de l'universalisme. Jo ho he volgut veure això i a més amb aquestes cites, com que no ens enteneu, doncs no existim, com que el cristià i el moro no s'entenen, doncs cadascú vol imposar la seva veritat. I hi ha una certa crítica a tot això. L'amic de la humanitat, dirà Freud uns segles més tard, és aquell que supera les ambivalències emotives i tria la via de l'universalisme, una part que treballa per la supervivència del tot. L'enemic de la humanitat està només a favor d'una part i nega la possibilitat de l'existència del tot. Fra Anselm sembla que ens proposa un món animal que és més universalista que el món dels homes. És clar que no oblidem que finalment l'ase
i amb ell tot el món animal reconeix el seu estatus inferior. L'argument no admet rèplica. Déu Totpoderós va voler prendre carn humana unint la seva alta divinitat amb la nostra humanitat fent-se home. Amb aquest ase només li hagués fet falta qüestionar l'existència de Déu. Però clar, li demanaria moltíssim, no? Haguéssim demanat ja un Francel pràcticament del segle XIX, no? Però si ho hagués fet hagués estat fantàstic, per no rendir-se del tot, però al final acaba acceptant la seva inferioritat. L'evolució, dirà també Freud, no ens fa més dòcils, ens sentim confosos en no poder reconèixer la diferència entre l'estranger i l'enemic, i cosa més important, descobrim que l'enemistat està dins de nosaltres mateixos. És molt important en la psicoanàlisi i en Freud. Sembla que Anselm Turmeda, des del seu lloc de l'altre, de l'estranger, en pensant el seu origen, arribi a la mateixa conclusió. Vist el seu antic món a través d'aquest ase tan entranyable com intel·ligent, sembla arribar a la mateixa conclusió que Freud uns segles abans. L'enemic és dins nostre. Perquè la crítica que fa l'ase a través dels 7 pecats capitals a l'Església és demolidora. I recordem que en aquella època l'Església és l'establishment. Jo me'l represento així, vull dir, és la crítica al poder. I l'establishment treballa només per la seva supervivència, que és en el fons el que li diu l'ase. No? La institució que ha de lliurar-nos de tots els vicis n'està plena. I l'ase li diu això altre, més com ja s'ha dit, parlant de tal poble, de tal frare, de tal lloc. No? Trobo aquesta obra d'una agudesa i d'una actualitat que parlen per si mateixes de la universalitat d'aquest fabulós llibre. I ja per acabar, diré que m'ha sigut impossible no pensar en un autor contemporani molt admirat, que està construint una obra monumental, en Watji Mowawat, molt admirat i envejat perquè té 40 i molts, però l'home està fent una obra, se'l compara amb Shakespeare, amb la tragèdia grega, i jo crec que no exageren. I això és d'admirar i provoca una enveja terrible també. Un autor que fa el camí invers que fa Anselm Turmeda, perquè igual que en aquell moment la raó podia estar a l'altra riba, un àrab en la nostra època, i en l'itinerari que fa el Mowawat deia, és un àrab que emigra a França primer i a Canadà després. Des del seu món de l'altre, l'àrab, al nostre. Per què? Perquè es pot escriure i pensar lliurement actualment en el món àrab i musulmà? No, de cap de les maneres. Ja hem dit abans què ha passat amb el racionalisme i l'humanisme en el món àrab. Dossier arxivat que en dirà el Mohammed Arqon. Doncs bé, un cop instal·lat en aquesta part del món, Watji Mowawat construeix una obra gegantina i on centra la seva mirada en el seu origen i que ens diu que l'enemic és dins nostre, també. Amb la seva obra Incendis, que s'ha representat diverses vegades aquí a Barcelona i que és una obra frapant, el metge de l'orfenat, a la pregunta d'un dels personatges, la Sauda, i diu on s'han portat els nens, perquè ells buscaven un nen en aquest orfenat. El metge li diu se'ls han emportat, no sabem on. I la pregunta per què? I llavors el metge li diu per venjar-se, ho diré en castellà perquè el text el vaig llegir en castellà, diu para vengarse. Hace 2 días los milicianos colgaron a 3 refugiados adolescentes que se aventuraron fuera de los campos. ¿Por qué colgaron los milicianos a los adolescentes? Porque 2 refugiados del campo habían violado y matado a una chica del pueblo. ¿Por qué violaron aquellos 2 hombres a la chica? Porque los milicianos habían lapidado a una familia de refugiados. ¿Por qué? Y así podrían seguir. ¿No? La historia, diu, puede proseguir aún mucho más tiempo, de hito en hito, de cólera en cólera, de pena en tristeza, de violación en asesinato hasta el comienzo del mundo. L'enemic, doncs, diu el Watji Mowawat, està dins nostre, està dins de l'home. No? Les guerres caïnites, no, això és no aturar. I un altre paral·lelisme, ja per acabar, salvant totes les distàncies de l'Anselm Turmeda amb el Watji Mowawat, salvant totes les distàncies, sisplau, perquè aquí vingués algun acadèmic i em posaria, vull dir, estic fent una intervenció totalment iconoclasta, totalment ortodoxa, lliure, sense cap universitat al darrere, totalment deixat en dur per la intuïció. Quin és l'altre paral·lelisme? La seva novel·la Ànima, que també és una novel·la impressionant la que construeix aquest autor, ell també observa el món dels homes a través de la mirada dels animals, a través dels ulls dels animals. Són els animals qui observen i qui ens van informant què està fent el personatge. I al costat d'aquests queda clar qui és el salvatge,
i en el Mouaguat de forma molt més contundent que en Anselm Turmeda. El salvatge, però, ho hem de reconèixer, és qui domina la bèstia, l'home que serveix dels animals. L'home que és més fort també perquè, i aquesta és, diguéssim, l'esperança, perquè sap produir bellesa, perquè sap produir pensament, perquè sap produir molt més, que o sigui, és molt més que un salvatge, això és veritat. I l'home exiliat, en aquest cas l'Anselm Turmeda i el Mouaguat, esquinçat per la pèrdua d'un antic món i que s'aferra a un altre món que li dona l'oportunitat de pensar, pot aportar-nos, com de fet han fet, reflexions tan complexes i punyents com les que hem tractat de dir en aquesta exposició. I amb això ja acabo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Saïd. Podeu aplaudir, si voleu, que abans ens hem reprimit els dos. Realment, les dues exposicions demostren la vivor del clàssic, i a vegades jo crec que els clàssics són interessants per les conjectures, per no el que llegim literalment, sinó per allò que ens fan llegir de nosaltres mateixos. Per això abans em referia a que sempre es llegien dels primers. Jo penso que la polèmica està servida, diguéssim, per algunes de les coses que heu dit. Jo tinc i ara per algunes de les coses que deia el Saïd, de que existeix la possibilitat, realment, i llegint Turmeda i pensava, de que ell fos una persona, primer és una persona que es crea en el franciscanisme, per tant ja neix d'una cultura religiosa heterodoxa, és a dir, els franciscans no deixen de ser els frics de l'Església Catòlica, uns frics que ara retornen, curiosament, en aquests estranys retorns de l'Església, i que potser és un franciscà que al final de la seva vida troba algunes respostes de tot allò que havia cregut en la seva joventut en l'islam. I això entroncaria també amb una fascinació de l'islam que no només és de Turmeda, sinó que també és del Curial, del Tirant, etc. No sé, Marta, si això estira massa el xiclet. No, perquè, bueno, no ho sé, jo tampoc no soc especialista en Turmeda, però Turmeda va estudiar a Bologna, que era una universitat averroista a l'època, i llavors que ell ja tenia aquest contacte amb l'islam és evident. Vaja, com que va estudiar allà, vull dir que en aquest sentit que sí, que ell ja coneixia l'islam. Abans, Saïd, deies que s'aproxima a una certa modernitat que veu en l'islam. Podries potser precisar més les idees que tu has vist que es troben en aquest text i que ell l'enlluernen, i diguéssim, per contraposició a l'ortodòxia eclesial, que és al final el que acaba... Abans ho dèiem, la crítica a l'Església és tan forassenyada que sembla mentida que només sigui producte d'una disputatio. Realment és tan palpable el discurs... Sí, però això no és exclusiu de Turmeda. Aquestes històries dels capellans corruptes i d'això són bastant habituals amb autors cristians, sense dubte. Vull dir que no es van convertir ni res. Una cosa bastant... Un recurs habitual. No ho sé, Boccaccio en té d'històries d'aquestes de capellans, vull dir que és una cosa molt medieval. Abans et referies a aquesta modernitat que ell anhela a l'islam. Podries també, per debatre una mica sobre el tema de les idees, què és allò que creus que... És que jo estava pensant que aquí quan un estudia Averroes, sempre es diu que és el transmissor d'Aristòtil, que hagi fet intermediari d'Aristòtil i que ens l'ha portat, l'ha traduït, però jo penso que és per suposat que hi veu d'Aristòtil, però és molt més que això. L'Averroes era un humanista, és a dir, que va fer tota una reinterpretació, i això vol dir que tenia una visió històrica del text. Vull dir, era una persona partidària de contextualitzar el text sagrat, era una persona que feia, de fet, és a dir, l'Alcorà no el tenia per un llibre mort, que ja diu això, i es tracta de veure què diu, sinó que es tracta de fer una interpretació històrica que correspongui a l'època en la que ell vivia, i de fet els autors, aquests nous pensadors que diem, tots insisteixen en el mateix, no és el mateix un home del segle VII que un home del segle XXI. I per tant, l'Averroes va ser un dels que volia estirar d'això. Jo penso, no sé, però tots són conjectures, que aquesta visió gens sagrada del text pot fascinar, pot interessar, pot...
és a dir, que una ment una mica heterodoxa pot interessar molt. Jo també, m'agradaria també que comentéssiu això, perquè a mi és el que, sobretot a la primera part del llibre, em sobta, amb els diàlegs, com tu deies, entranyables amb l'Asa, una crítica molt velada, i abans també s'hi havia referit el Said, a la supèrbia, no? A la supèrbia de l'home envers la nul·litat ontològica de l'animal. Si podíeu comentar algun... No sé, a mi és una idea que m'ha cridat molt l'atenció. Bueno, no sé, jo ara faré una broma, però tots els arguments aquests que fa l'Asa de defensa dels animals, això, si aquest llibre el descobrissin els del partit aquell animalista, el dirien de llibre de capçalera, perquè realment n'hi ha molts que hi són treballats i dius, ostres, sí, al final, no sé. Sí que és veritat que sempre el que ataca una mica és la supèrbia, que l'argument, el que planteja Turmeda sempre és la supèrbia, l'home és millor perquè tal, i llavors l'Asa això s'ho carrega. I veieu també una... No, digues. No, jo diria que inclús a nivell... És d'admirar el coneixement amb el que transmet l'escriptor, el que fa una abella, el que fa una formiga, és a dir, que també aquest aspecte és una persona molt documentada, és a dir, que construeix un text a nivell literari també és molt atractiu perquè dius que realment et posa la pell de la formiga, la pell de l'abella, per tant a mi m'ha interessat moltíssim. I ara no me'n recordo la pregunta que has fet, quina era? El tema de la supèrbia, que és el que tu deies també de la diferència entre llenguatges que no es volen entendre, la superioritat moral del qui creu tenir, diguéssim, una capacitat ontològica, diguéssim, per ser fill de Déu i per tenir... És molt particular, per exemple, quan l'home reivindica les formes humanes com més belles, i després Turmeda explicita com tota forma animal, des de les orelles dels elefants fins a la capacitat de corrar de les formigues, també té la seva pròpia llenguatge. Per això m'interessava discutir aquesta diguéssim, la voluntat de primacia del llenguatge de l'altre com a quelcom també vàlid, per dir-ho així, que tu t'hi has referit. Jo he volgut veure, el que passa que ja et dic, una interpretació molt meva, jo he volgut veure que l'origen del llibre és aquest, que és i que tracta de buscar una forma més o menys acceptable, però per parlar de que potser és un desig meu també, de que aquesta cosa de la supèrbia que sempre un es posa per sobre de l'altre, que ens l'hem de qüestionar. I portant-ho amb el terreny de l'animal, l'animal i la persona queda molt més clar que si hagués fet, he volgut veure, que si hagués fet un diàleg entre un musulmà i un cristià, a veure qui té la raó, tu què penses, quin és el teu Déu, com és el teu Déu, que d'aquesta manera diguéssim que la supèrbia queda com molt més clara i a més la caricaturitza, la pot ridiculitzar, se'n pot riure de forma més lliure. Jo he volgut veure això. Hem fet 1 hora i quart d'acte i és preceptori i costum sa de la casa, i avui no serà una excepció, donar-vos la paraula, perquè això de l'Ateneu ja sabeu que és una cosa oberta. Per tant, si algú vol fer algun comentari, si algú ha llegit l'obra i té alguna curiositat o els volia preguntar alguna cosa de les respectives exposicions, que ho faci ara. Allà darrere, em sembla que la Jordina passarà el micròfon, sí. Em sembla que és allà, Jordina, aquí al passadís. Jo de Turmeda conec l'existència, la veritat és que no hi ha així gaire. I redundant en la discrepància amb Martí de Riquer, me sembla que no m'he quedat en les dates, però que havia tingut prou oportunitats per tornar mitjançant les bules i la crida d'Alfons el Magnànim i les va rebutjar totes. Bueno, això és relacionat, potser amb el que ha dit ell de Martí de Riquer, que ara jo el defensaré una mica. Sí, perquè Martí de Riquer ho diu així d'una manera que sembli, és com, s'enyorava molt, però ell si ho diu jo crec que és perquè té arguments per dir-ho, perquè tots aquests salconduïts, sí que és veritat que Turmeda no va tornar mai, però el fet que li expedissin el salconduït o la butlla papal, hi devia haver algun interès per part de Turmeda, perquè això, així pel no res, no ho feien. Per tant, potser ell de vegades, normal, havia tingut ganes de tornar i al final no ho sé. Però el que és estrany és que tants documents, tants salconduïts, tant una butlla del papa i tot,
i ell no hagués volgut tornar mai, és una mica estrany. Per això Martí de Riquer diu s'enyorava. Suposo que una mica es devia enyorar, tampoc, no? I excloem suposo la seva, no sé si en la línia de la pregunta... No, i potser fins i tot que el volguessin recaptar. Si no va tornar, no va tornar, no sabem ben bé per què, però vull dir que Riquer això ho diu en el sentit que aquests documents no s'expedien perquè sí, hi havia d'haver algun indici que ell volgués tornar. Jo he jugat amb la idea de i si es va convertir de veritat? Clar, llavors des d'aquest punt és des d'on de forma molt imprudent critico el Martí de Riquer, però de forma molt imprudent, torno a dir, des d'aquesta hipòtesi. Pot ser que no sigui certa, no? Hi ha una paraula aquí davant? Ara t'atançarà el micro. Bé, a mi m'ha interessat molt el que heu explicat i especialment l'orientació de dir aproximar Tormeda a Emil Haldun i per tant el racionalisme i que sigui una cosa, un pol d'atracció de Tormeda que realment, si més no, d'escèptic sempre l'hem qualificat i després la idea aquesta de l'ambivalència, del retorn, no retorn i en la línia del que deia la Marta, no sabem gaire bé què és el que va fer Tormeda, tots són hipòtesis i de fet les dades que tenim i són les mateixes que maneja Martí de Riquer. Martí de Riquer es queda amb una versió, la versió del Tormeda que s'enyora, però jo crec que es poden defensar amb aquestes dades tres versions de Tormeda. Un Tormeda cristià que s'enyora i que fuig perquè el persegueixen, un Tormeda que veritablement es converteix i un Tormeda escèptic que no sabem ben bé a quin lloc l'hem de col·locar. Però és que llavors, si agafem els seus textos, això encara és més brutal, perquè si ens aturem amb la disputa de l'Asa, l'argument final, escrit a Tunis, quan ella feia molts anys que s'havia convertit, l'argument final és un dels dogmes bàsics del cristianisme, l'encarnació de Jesucrist, no pas pròpiament un dogma, un article de la fe de l'islam. A què estem jugant? Aquí no hi ha preguntes, és un comentari en el sentit de dir és que Tormeda se'ns escapa, no tenim dades perquè sa Tormeda és, com deia per la seva banda un contemporani seu, és de natura d'anguila. No l'arribem a caçar mai i per tant es poden fer les interpretacions per diverses bandes i si Martí de Riquer considerava que s'enyorava, jo crec que Martí de Riquer es posava una mica en el lloc de Tormeda i pensa, valga'm Déu, què hauria de fer jo allà vivint amb els moros i em faria... Jo crec que és molt la visió d'en Riquer. Però tenia arguments per pensar això. Claríssim. Però jo dic, però perdoneu, l'enyorança, el que he tractat de dir és que no exclou la seva veritable que s'hagi convertit, perquè si ho portem al dia d'avui, quan una persona que emigra la veiem aquí per tema de papers no pot tornar al país, és terrible i no vol dir que no estigui bé aquí, però senyora, vull dir que l'enyorança amb la migració hi va, o sigui que aquesta hipòtesi no exclou ni una ni l'altra, però que l'enyorança i l'ambivalència també ens pot fer pensar, o sigui, no ens té per què fer pensar que la conversió va ser un artefacte de mentida. Alguna pregunta més aquí? A mi el meu padrí m'havia explicat que ell va marxar perquè ella va trobar les traduccions en l'àrab, la llengua, per això la va estudiar, d'Aristòteles i Plató, i ella va trobar els clàssics. I això és el que el va... Això no ho crec perquè, jo tampoc soc, si no el Joan que m'ajudi. Jo no, jo m'havia dit que havia explicat que havia anat per això, no? I que la conversió, però la motivació d'ell va ser aprendre l'àrab per poder llegir Aristòteles i Plató. Però a Bolonya ja estudiaven Aristòtil a través de... Sí, però les traduccions que, com que els àrabs havien estat, com amb el d'això, amb el Sòcrates, hi havia les traduccions, no? Perquè havien estat... No eren traduccions de traduccions, sinó que eren dels originals, dels manuscrits i de les notes directes. Això m'ho havia... Però hi ha una cosa que... Perdoneu. Deia Said... Podria ser, jo no ho he sentit això, però podria ser. A mi una cosa que em fascina i que té a veure amb una certa que ens costa pensar
igual que es diu d'Averrois, el transmissor d'Aristòtil, però és que realment el món àrab en aquella època era un món interessant, era un món molt interessant, no era només que un fes... I a vegades és com que barrem aquesta història. El món, vull dir que una persona racional podia anar a llegir un munt d'autors, o sigui, estàvem en l'eclosió, el moment humanista del món musulmà, i això a vegades tenim moltes dificultats per pensar-ho. L'Averrois ha passat a la història per ser el traductor de l'Aristòtil. Jo quan el vaig estudiar era aquest, però després descobreixes que és bastantes coses més. Que ser traductor de l'Aristòtil és molt, però vull dir... El que comenta Aristòtil i fa interpretacions d'Aristòtil, i llavors per això parlem dels corrents averroistes que suposen determinats posicionaments tant del món musulmà com del món cristià. Hi ha prohibicions d'Averrois des del segle XIII a la Universitat de París. Alguna qüestió més? Sí, una altra vegada allà. Si no hi ha més preguntes, acabarem amb aquesta demanada i ja marxarem. M'he portat una sorpresa que s'ha dit, perquè jo penso que de vegades el tema que ara veiem, que diuen el tema islàmic o el tema àrab, és perquè no havien passat un renaixement. O sigui, mai van arribar a canviar la fe per la raó. I ara trobo que hi va haver un condat de renaixement d'alguna manera tallat de socarrel, previ al renaixement que en tenim un renaixement nostre, europeu. Si seguim, per exemple, Mohammed Darkoum, direm que del segle X al XIII, tenint en compte que estem al segle X i al segle XIII, Déu-n'hi-do les idees que es van cuinar allà. És a dir, que hi ha base, perquè hi ha un humanisme, hi ha pensament racional, hi ha l'Ibn Khaldun, la sociologia, la història. És a dir, que la base està. Després hi va haver un cert renaixement curtet en el segle XIX, però és veritat que des del segle XIII, si estirem molt al XV, fins ara, el món àrab està empantanat, diguin el que diguin, està empantanat en un món irracional, en un món més aviat, això que diu el Jabri, no? Éssers tradicionals, no éssers amb tradició. Però sí que fa falta sacsejar tot això. L'expressió? És que no l'hem sentit bé. L'expressió racionalisme islàmic. Val. L'expressió racionalisme islàmic, que és la primera vegada que la sent. No he dit exactament això, el racionalisme, però sí, la raó dins de l'islam, per suposat. El Jabri, per exemple, és un autor traduït aquí, el Mohammed el-Jabri, el marroquí. Ell té pensament crítica de la raó àrab, en català no ho sé, però crítica de la raó àrab segur, perquè el tinc en castellà. El Mohammed Darkoun també té humanisme i islam, també parla del segle de Miskawayh del segle X fins a l'Ibn Khaldun, em sembla, al segle XIV. És a dir, que en castellà tenim cosetes, tenim coses de pensadors que parlen d'aquesta època. I després la constatació de la realitat, que és aquesta, que estem en l'època de la decadència, des del segle XV fins actualment. Bé, si no hi ha més preguntes, només dir-vos que ens tornarem primer a agrair a la Marta Marfany i al Saïd que hagin estat amb nosaltres. Ha estat un acte fantàstic, ha estat una manera meravellosa de començar aquest cicle. Ens tornem a veure el 9 de març en un acte que dedicarem a l'entorn de la crònica de la Croada contra Catalunya de Bernat Desclot. I per tant, moltes gràcies per la vostra assistència. Us convido a tornar el 9 de març i sobretot a llegir aquell llibre fantàstic i insisteixo, mal que li pesi molta gent, divertidíssim. Moltes gràcies.